és considerat el calculista més ràpid del món, una reconeguda calculadora humana. Estarà bé, supongo. Esperemos. Alberto Cotto, amb quocient intel·lectual 156 en l'escala Stanford-Binet, és capaç de sumar 100 dígits en 17 segons. Aquest és el seu últim rècord Guinness, però ha batut rècords mundials en 14 ocasions. El de suma es sumar 100 dígitos, uno tras otro, a toda velocidad, y ese lo tengo homologado en 17 segundos y 4 centésimas. Ese es complicado. Ahí voy un poco al límite porque son es a 6 por segundo de media. Entonces tengo para superarlo tengo que arriesgar y corro el riesgo de por el camino medio marearme, ¿no? Alberto Cotto ha estat al Musafes per mostrar als alumnes de l'institut on està la clau del seu secret, perquè aquest calculista suma amb la mateixa rapidesa que la majoria de nosaltres llegim. De ben menut va aprendre a jugar amb els números i a guanyar les cartes comptant. A ver, de una manera, vamos a decirlo así, ¿no? De una manera subjetiva, yo sí me di cuenta porque veía que ganaba jugando a las cartas, ¿no? Entonces me di cuenta que gracias a calcular conseguía ganar y eso como que solo lo estaba haciendo yo. Pero de una manera objetiva, es decir, comparándote con otras personas en un ámbito ya más mundial o más amplio, nunca me hubiese imaginado que iba a ser el más rápido, ¿no? Eso es muy complicado. Entonces mi tendencia era pensar que habría mucha gente que lo haría. Y sobre todo que yo, aunque fuera rápido, también estaría dentro de la normalidad, ¿no? Luego me di cuenta de que no, que era un poco excepcional en ese sentido, pero... Alberto Cotto, nascut en Astúries, ha sigut campió del món en càlcul mental en 7 ocasions i acumula 2 ors en l'Olimpiada de l'Esport Mental, un fet que el converteix en un dels més importants calculistes de la història. El mío se basa en la pura rapidez de cálculo. Utilizo mucha lógica, y utilizo la pura rapidez, que la conexión neuronal sea lo más rápida posible. Hay, como comentas, hay otros calculistas que tienen a lo mejor una base más mnemotécnica, memorística, y a través de la memoria pues toman un poco sus atajos. O hay otros que también son de tipo abaquista, sobre todo los asiáticos, que se apoyan con una especie de abaco mental y luego moviendo los dedos de las manos. En mi caso concreto es la pura rapidez de cálculo sumando, que es en lo que me baso. Els alumnes de l'Institut Almussafes han participat de la conferència impartida per Alberto Cotto, qui de manera senzilla i informal i amb tan sols una pissarra blanca al centre de l'escenari, els ha explicat com les matemàtiques formen part del nostre dia a dia, motivant-los així a descobrir-les. Vindria a l'Institut farà uns 10 o 12 anys i passa exactament igual. O sigui, els alumnes de l'Institut passen tots per ell i l'activitat es fareix estupenda. No només perquè apropa les matemàtiques als alumnes, ho veuen com una persona propera, Pere, que ha eixit en la tele, és un famós, val? Sinó també per el caràcter que té Alberto. O sigui, Alberto té un caràcter encantador, una persona superplana i que interactua molt en l'alumnat. Han de veure la vida en ulls matemàtics. O sigui, les matemàtiques estan en tots els llocs. No només el càlcul, sinó sobretot la geometria, que és superbonica, la tenim en tots els puestos. I si miraren la vida en ulls matemàtics, quizà perdríem un poquet la por a lo que és la classe, perquè la classe principal de les matemàtiques està fora. O sigui, és el llenguatge de l'univers. Cotto ha participat al llarg de la seva trajectòria en diferents programes televisius. És més, la seva carrera com a calculista va començar en 1998, després d'aconseguir el primer premi en el programa de televisió espanyola Que apostamos. També és autor de 12 llibres, alguns d'ells amb la categoria de best-seller. 70-80.